Pasaden ostiralean abenduaren 18an Descendants izeneko dokumentalaren proiekzioa burutu zen Gernika Lumoko Liseo Antzokian. Judith Aranda eta Carlos Collazosen dokumental honen bidez, arraza aurreritziak bi kulturen arteko inguruneko arrazismoa, klasismoa zein matxismoa moduko gaiak jarri dira mai gainean. Eta askok egiten dugun edo egiten duten galdera bat da dokumentalaren abia puntua. Zu nongoa zara? Protagonistak Afrika, Asia eta Latinoamerikako migratzaileen ondorengoak dira. Dokumentalaren proiekzioa eta ondorengo hitzaldi solasaldia Busturialdeko ongi etorri errefuxiatuaken eskutik burutu da Gernika gogoratusekin elkarlanean. Hemen Descendants dokumentalaren trailerraren pasarte bat. Jo no vaig poder optar a tenir la nacionalitat d'aquí d'Espanya. Clar, si no canviem aquest sistema, com podem acabar amb el racisme, amb tot això, amb la classe? Impossible. Sí. Clar, hem de començar des sí. d'aquí. Sí. Que una persona neix aquí és d'aquí. Sí, clar, estem parlant de que no pots accedir a algunes eines i que tampoc pots votar. Començant pel racisme institucional, el racisme social, el racisme moral, no? Totes aquestes coses que és més una estructura que jerarquitza la societat i això afecta al nostre dia a dia. No? El primer any de l'institut vas rebre bullying, que si et comencen a dir coses despectives respecte a la teva raça. Ja sabem que la docència és un moment en què la part aquesta més comunitària, més social, agafa una importància bestial i et vols marcar d'alguna manera i et vols definir d'alguna manera.